Telefònica us ofereix aquest espai. Som una empresa en què fabriquem flexible de dutxa i comercialitzem accessoris de griferia i fontaneria. La competència asiàtica és el que ens ha afectat molt més a nosaltres i també la deslocalització dels fabricants d'aixetes. Nosaltres vam perdre tot el que eren els clients fabricants nacionals i vam guanyar molt internacionalment. El nostre projecte d'innovació consisteix en intentar trobar nous nichos de mercat. Les 3 línies d'innovació han sigut l'estalvi de l'aigua amb el tema d'airejadors, el món de la perruqueria i l'estratègia comercial al grup de ferreteries. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.